La sala d'exposicions temporals del Museu de la Noguera acull fins al 24 d'abril l'exposició Geometria del Taquímetre, una exposició pòstuma de Josep Maria Llobet Camarasa. Una desena d'obres configuren aquesta exposició que l'autor va pensar com un homenatge a la seva trajectòria pictòrica i professional com a arquitecte tècnic. En aquest sentit, el relat pictòric serveix per reconèixer també la figura de Pepito Portella, el seu primer referent en les praxis de l'ofici i en qüestions artístiques. Ens en parla el comissari de la mostra, Álvaro Llobet. Bé, amb aquesta exposició el que el visitant s'hi trobarà és una aproximació pictòrica a la figura del taquímetre. El taquímetre és una eina que faran els arquitectes tècnics i el Josep Maria Llobet el que va voler fer amb aquesta eina, amb aquest taquímetre, és fer un homenatge a la seva carrera com a pintor i també un reconeixement a la seva trajectòria com a professional en l'arquitectura tècnica. En aquesta mostra el que s'hi trobarà el visitant serà quadres que van des del figuratiu i acabant cap a la deconstrucció. La figura del taquímetre es veurà a la seva plenitud en les primeres obres i després va esdevenint una abstracció geomètrica, que és com s'acaba aquesta mostra, amb una abstracció geomètrica. L'exposició és una primera fase d'una mostra antològica que es podrà veure d'aquí uns mesos al mateix Museu de la Noguera. Exactament, aquesta exposició la interpretem com una primera fase, ho diem d'aquesta manera, que s'acabarà d'aquí uns mesos, amb una mostra antològica on allí s'hi podrà veure tota la trajectòria pictòrica de Josep Maria Llobet, des dels primers anys, des de les obres dels primers anys, fins a les seves darreres creacions que van ser durant l'any 2018. Aquesta mostra antològica es podrà veure també aquí, la prepararem al Museu de la Noguera i es podrà veure d'aquí uns mesos. El balaguerell Josep Maria Llobet va traspassar l'any 2019. Va ser arquitecte tècnic i pintor que va portar la seva obra arreu de Catalunya en exposicions individuals i col·lectives. També va entrar en el terreny del disseny gràfic i de la il·lustració de contes i es va vincular durant dècades al món cultural balaguerí, amb nombrosos muntatges teatrals.